Gavellins i gavellines, quan ja sabem tots, ens hem vist afectats arreu del món per la crisi del Covid-19. Per això no celebrarem la festa de Sant Antoni i Sant Sebastià. Vos demanam seny davant una crisi sanitària tan greu i que actuem amb responsabilitat. Esperem que l'any que ve tot millori i puguem celebrar la nostra festa tan esperada. El més important és que hi siguem tots i no falti ningú. Els dimonis, de tot cor, desitjam que l'any que ve puguem ballar i cantar tots plegats i disfrutar de la nostra festa tan estimada. Molts anys i visca Sant